Us presento a la locomotora de vapor Mamut. És la segona més antiga que es conserva a l'estat espanyol després de la Martorell, aquí al costat. La Mamut va ser construïda el 1857 al Regne Unit. De fet, va ser un encàrrec de la companyia MZA que volia tenir locomotores mixtes aptes per al servei de mercaderies i de viatgers. 30 d'aquestes màquines van ser construïdes a França i la resta al Regne Unit, país d'on ve aquesta Mamut del museu. La Mamut és una de les 5 locomotores de vapor del museu que compta amb escales per poder visitar la seva cabina. Pugeu! La primera cosa que observem és que aquesta màquina no té la cabina coberta. Us imagineu com devia ser les condicions de treball del maquinista i el fogoner? Just al darrere del panel de comandaments tenim el tènder, que ja sabeu que és el carretó que porten al darrere moltes màquines de vapor on es guarda el carbó, la fusta i l'aigua. La Mamut té una efemèride molt singular i és que va ser la primera màquina del nostre país que va arribar als 106 anys de treball en actiu. L'empresa ferroviària la va reconstruir en el seu estat original com a homenatge. La Mamut i el Museu del Ferrocarril us inviten a conèixer la resta de vehicles del museu. Fins aviat!